Bon vespre de notícia meteorològica d'avui. La trobem a l'interior de Mallorca i concretament a Vilafranca. Fixeu-vos, una senyora tempesta que entorn a les 4 d'avui cap vespre afectava aquesta localitat de manera molt intensa. Precipitacions que en poc temps han acumulat molt de litres. Ara després ho veurem. Venien acompanyades també de molt de vent, d'aparell elèctric i també destaquem el Calabruix, que ha estat protagonista, fixeu-vos, que ha fet passar per mà aquesta xarxa protectora del sol, amb petites inundacions de manera molt local, sense més conseqüències. Pluja intensa, segons quines bandes, però sobretot aquí, on veiem a Vilafranca. També altres indrets han dit ploure, però la majoria del territori de les illes han tingut un dia bastant tranquil. En pocs quilòmetres passàvem d'aquestes imatges a tenir un cel pràcticament estirat al manco sense precipitacions. Per tant, jornada canviant, molt variable, i així seran les pròximes jornades. Fa molt mal dir exactament on hi haurà aquestes tempestes, però poden tornar-se intenses durant les pròximes jornades. Ara ho comentarem, repassant primer de tot fotografies, així començava el dia, de Menorca, amb tranquil·litat, i també des de Cabrera, en aquest cas, en aquesta illa, avui sense precipitacions, amb aquest cel blau. I des de la Serra Tramuntana es veu el creixement d'aquest nígols, d'aquest cúmuls espectacular, aquesta enclusa de la tempesta vista des de Cala Millor. També des de Sant Carrió es veien aquestes ennigulades, l'arribada de l'enclusa sense precipitacions en aquest indret, igual que també a Porto Colom. Des de Felanitx es veu ja aquestes cortines de pluja, també s'intueix aquest llamp des de Serenal mirant cap al massís de Rando, on ha plogut. Fixeu-vos, una imatge vista des de l'altra banda, es veu perfectament aquesta cortina de precipitació ben delimitada. Badia d'Alcúdia, mirant cap a l'interior de Mallorca, es veu clarament aquesta situació de plogudes, i fixeu-vos el resultat. Des de Vilafranca, molt de carrers apareixien literalment torrents, i aquí veiem el torrent de Vilafranca amb un bon cabdal d'aigua, avui cap vespre, després de les plogudes, i evidentment aquests sementers anegats. I també, posteriorment, creixia una altra tempesta cap en el sector aproximadament de l'Aró. Per tant, una jornada bastant moguda a l'arxipèlag. I anem a veure unes imatges, anem concretament cap als Alps suïssos. El que veiem són teles i el que protegeixen són glacials, un glacià. Imatge curiosa i també trista. Són unes teles de 2 centímetres de gruixa que eviten que es fonguin els glacials. I fixeu-vos, amb l'ajuda d'helicòpters s'instal·len aquestes teles per protegir, com dèiem, aquest glacià, que és un reclam turístic per als hotels d'aquest indret. I fixeu-vos, aquest és l'interior del glacià. Han de dir que han retrocedit moltíssim els darrers 40 anys amb una pujada mitjana de temperatures de 2 graus en aquest indret. Per tant, aquestes imatges un poc refrescants. Aquí, com dèiem, aquesta situació canviant. De totes maneres, hem tingut encara temperatures bastant elevades amb valors que han superat els 30 graus. Veiem les imatges del satèl·lit Meteosat, una situació, per tant, marcada per aquest cel en general destapat, i sobretot a partir del migdia creixien els núvols. Ho comprovem, fixeu-vos. Primer de tot, tempesta que teníem entorn de la 1 d'avui migdia cap en el sector d'Eivissa, s'anava desfent, i a partir del migdia aquestes ennigulades, aquests ruixats puntuals, localitzats, com veiem, però intensos, en aquest cas cap en el sector de Randa. Posteriorment també s'estenien, com veiem, cap a punts de l'interior del centre de Mallorca. Fixeu-vos aquests colors taronjosos, aquest ruixat de Vilafranca, també en teníem de manera molt puntual a Menorca i en el sector d'Eivissa. I el que deien, s'anava desfent aquesta i posteriorment teníem aquest ruixat en el sector d'Alaró. Veiem les precipitacions, aquestes plogudes que han estat, com dèiem, significatives, sobretot cap en el sector de Vilafranca, amb una precipitació de 50 litres per metre quadrat, i població enveïnades no ha caigut ni una gota. Sant Joan, 13. També, com dèiem, cap en el sector d'Eivissa, aquests 7 litres. Sant Antoni, 6 a l'Aró, aquests 5 de Llucmajor, o també cap a Eivissa, Sant Mateu, aquests 4 litres per metre quadrat. Per demà, una previsió bastant semblant a la d'avui, aparentment en tranquil·litat, amb aquest mapa isobàric, però amb la presència
de l'aire fred, i per divendres, fixeu-vos, aquesta línia frontal arriba ja cap al nord de la península Ibèrica, i en el cas de les illes arribaria sobretot el cap de setmana i faria davallar lleugerament la temperatura i augmentaria la possibilitat de precipitacions un poc més extenses. Així, per tant, una previsió marcada per demà. Com dèiem, jornada pràcticament calcada a la d'avui, de matí de cel estirat, de sol. Tornaran a créixer els núvols cap a Menorca, com ha passat avui, de manera puntual. Hi podria haver qualque ruixada, preferentment cap a l'interior de l'illa de Menorca. No és impossible que pugui arribar a la costa, i la resta continuaria el cel pràcticament destapat, temperatures que no canvien, vent que bufarà feble, xerrarem de marejal. En el cas de Mallorca, mateixa situació, de matí de cel estirat, de sol, a partir de mitjan de matí, sobretot migdia, creixement ràpid de núvols, i preferentment cap a l'interior de Mallorca, no vol dir que siguin les mateixes bandes on han tingut avui, però possibilitat de ruixats i tempestes que de manera localitzada podran tornar-se intenses. Per tant, precaució, a tempesta i a la bruix també. Temperatures que no canvien, màximes de 30 a 34 graus. Eivissa i Formentera, sol al dematí, creixement de núvols en el sector d'Eivissa i també possibilitat de ruixats, fins i tot qualque tronada podrien tornar a tenir demà. Formentera, no esperant precipitacions i temperatures que no canvien. Situació per divendres, en el cas d'Eivissa, creixement de núvols puntualment qualque ruixat i continua aquesta mateixa situació de dematí. De bastant de sol a Mallorca, ja hi haurà més núvols a Menorca i serà sobretot a partir de migdia quan tornarem a tenir la possibilitat de ruixats tant a Mallorca com també en el cas de Menorca i fins i tot en qualque tempesta. Atenció, la situació marítima s'anirà alterant sobretot a partir del capvespre en el nord de l'arxipèlag. Per demà, la mà encara bastant tranquil·la, vents en general molt variables, molt canviants, però com a molt arribant a força 3 i per tant xerraríem de marejal a tot el sector occidental de la Mediterrània. I arribant al cap de setmana, dissabte, possibilitat de ruixats, plogudes durant tota la jornada, tant a Mallorca com també a Menorca, ruixats en general localitzats, però ja ho dèiem, podríem augmentar la seva extensió, fins i tot qualque tempesta, temperatures que entre dissabte i diumenge davallarien un 2, fins i tot 3 graus, per tant, es notaria aquesta davallada, sobretot en vista de diumenge, encara amb un ambient variable. Disminueix la possibilitat de ruixats, però no la descartem en el cas de diumenge a Mallorca, a Eivissa i també a Formentera. Atenció a aquest vent de tramuntana, greial, que bufaria moderat, sobretot cap al nord de l'arxipèlag. I pareix que la pròxima setmana començaria ja amb un ambient més tranquil i sobretot destaquem la pujada de la temperatura. Si voleu més informació, aquí ho trobareu. Vos deixem amb més fotografies. Que vagi bé. I'm sorry. Two words always think after you're gone. When I realized I was acting no wrong, so selfish. Two words that could describe. Say